El nostre següent convidat és el Miguel Chirivella, CEO de FluMotion Services. Benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos, Miguel. Gràcies a vosaltres. Es tracta d'una tecnològica de referència en solucions de streaming professional per a empreses i broadcasters. La seva plataforma integral permet centralitzar la ingesta, distribució i monetització de continguts, assegurant l'escalabilitat i la màxima qualitat de vídeo. Com garantiu l'estabilitat i la qualitat del senyal de streaming durant esdeveniments televisius que concentren milers d'usuaris simultàniament? Són molts els factors que influeixen en una retransmissió de vídeo per streaming. Els professionals que estem treballant al sector ho coneguem bé i no sols és la captació del vídeo, sinó que a més després tens que fer una codificació, pujar-ho a la nube i des d'ahí ja distribuir-ho per a que arribi a l'usuari final. On està la màgia? La màgia està en l'escalabilitat de la solució, perquè una cosa és fer streaming i una altra cosa és fer streaming a gran escala. Fer streaming a gran escala vol dir que ens té igual quantes persones estiguen mirant i no estar pendents dels punts de pics d'audiència en els quals tu tingues que ficar la infraestructura necessària per a poder arribar-hi. Està tot estructurat per a poder arribar i poder donar servici en qualsevol moment, sense tindre cap problema. Per a fer això és molt important la part de la CDN. La part de la CDN és una distribució que permeteix que el vídeo es pugui assetjar en diferents llocs i que pugui arribar sense cap problema a consumir-se des de qualsevol lloc del món. Quina passada. Quines millores en la reducció de latència o en el reproductor d'usuaris presenteu en aquesta edició del MAC? Venim al MAC precisament en una novetat sobre la latència. La latència sempre ha sigut una problemàtica que ha existit en el món audiovisual, en el nostre sector, sempre ha estat aquest problema ahí. Sempre hem peleat en contra d'ell, pareix això que siga la Fórmula 1 contra el segon, ahí, tots treballant en la latència. Històricament, FluMotion ha sigut pionera en treballar en això, en l'àudio. Hem treballat molt bé l'àudio, hem tingut unes latències molt menudes en l'àudio i ara estem logrant latències molt baixes, inclús baix del segon, en el vídeo. I no emitint vídeo, com comentàvem abans, per a uns pocs usuaris, sinó emitint vídeo mitjançant la CDN sense limitació d'usuaris. Ahí és on està la màgia de la latència i on estem arribant i per lo que estem contents de poder arribar a aquest lloc. És realment una novetat que tenim. En un context on cada vegada hi ha més necessitat d'adaptar plataformes com són les OTT, quines solucions específiques esteu oferint en el MAC? Com? En un context on cada corporació busca la seva pròpia plataforma OTT, quines solucions esteu oferint en el MAC? Bé, nosaltres és de veres que és un mal, un bé per al sector que cada una de les entitats que requereixen l'arribar al client final o a l'usuari, al televident, busquen fer-ho des de la seva pròpia plataforma. I està invertint molt en este particular i nosaltres el que estem facilitant des de FluMotion és la possibilitat de que es pugui compartir des d'una mateixa plataforma professional el contingut sense necessitat de cada un tindre el seu d'això. Al final estem tractant d'unificar i de ficar a disposició d'entitats que vulguin treballar de forma col·laborativa un lloc des del que es pugui mantindre tot el contingut, tant per a emitir en directe com a la carta, tindre tot el contingut controlat en un mateix lloc, sense perdre drets d'emissió i tal, i sobre el contingut, i des d'ahir que siguin les diferents
OTTs, el que és al final el que es crea cada una de les cadenes, que puguen compartir i puguen treballar a aquesta banda. Miguel, fins a quin punt s'ha aconseguit igualar la latència de les transmissions IP amb la immediatesa tradicional dels senyals per radiofreqüència o satèl·lit? Pues la veritat és que estem molt, molt, molt a prop. Te parlava des que estem per baix del segon, i és de veres, però també és de veres que per arribar a obtindre aquesta latència, aquest tipus de latència, estem treballant ja latències de 3, 4 segons, 5 segons, que fa molt poc eren impensables en l'streaming i estem treballant-les entre comilles, prou facilitat. Jo ho dic perquè, com te comentava n'hi ha molts factors que influeixen a l'hora d'arribar des de lo que és la recepció del vídeo fins al client final, tota la banda de codificació, la part de distribució CDN, deus d'implementar funcionalitats sobre el vídeo, com per exemple el player mateixa, són diverses eines que formen un global i que totes influeixen en la latència. Entonces, arribem a aconseguir latències per baix del segon? Sí, però es tenen que donar una sèrie de qualitats tècniques per les quals ho arribes a aconseguir. No sempre s'arriba a aconseguir, però s'està treballant molt i s'estan aconseguint coses que pràcticament estem igualant el que és la tradicional. Quina passada. Miguel Chirivella, CEO de Flumotion Services, gràcies per acompanyar-nos i molts èxits en el futur. Gràcies a vosaltres per deixar-nos estar així.